Se sent una mescla de sentiments. Se sent, per una part, gratitud, també és un orgull i sobretot responsabilitat. Responsabilitat perquè estem al capdavant o representant un partit que té més de 140 anys d'història. Bé, els nostres objectius els tenim clar i és per arribar a l'Ajuntament per poder governar. Nosaltres som un partit de govern i tenim clar quina és la nostra funció, per poder aplicar les nostres polítiques, per poder ser útils per la gent. El nostre objectiu ha de ser arribar a l'Ajuntament i detallar per aplicar aquestes polítiques progressistes que són tan necessàries per la gent. Bé, en aquest moment formem part de la coalició Junts d'Avançam i la nostra feina està centrada en aquest moment en això. Som el primer grup de l'oposició, liderant l'oposició, i fem la tasca de control al govern i fem propostes per millorar la gestió del dia a dia. Que no són moments de pensar què passarà en el futur. Nosaltres ho hem dit, estem forts, estem preparats, som una eina i durant aquests propers mesos doncs, parlarem amb els socis, amb els companys i decidirem quin serà el camí a seguir. Bé, en aquest moment, com hem parlat d'ara, no parlam de candidat, no sabem quin serà la pròxima llista del Partit Socialista. Jo, a nivell personal, estic a disposició del partit i estaré allà on el partit consideri que sigui més útil. Crec que el que nosaltres tenim per endavant i tenim en ment és fer un projecte per la gent, un projecte sòlid i que no sigui personalista, un projecte que pugui encapçalar qualsevol persona. I més enllà d'això estarem allà on el partit consideri que siguem més útils. Bé, el programa electoral és una eina que se va fent a poc, xerrant amb la gent, xerrant amb els col·lectius, és una de les tasques que té ara encomanada la nova executiva, però sí que tenim clar quines seran les línies que hem de seguir. Necessitem parlar d'equipollança d'habitatge, d'un habitatge digne, perquè la gent jove no se n'hagi d'anar a altres llocs a cercar feina. Xerrarem de benestar de les persones, xerrarem d'educació, xerrarem del nostre entorn, que ha de ser un entorn sostenible per tenir un turisme de qualitat que mos identificava, tornar a recuperar aquella pollença que era envejada per tots. Parlarem de cultura, de patrimoni, que són aquests signes que tant mos han identificat, i parlarem de totes aquestes qüestions que a la gent li preocupa per fer una vida millor. El que sí que tenim clar és que en el centre del nostre programa electoral hi seran les persones, això sense cap dubte.